El president de la Comunitat Valenciana, Ximo Puig, ha agraït la labor i l'esforç de les organitzacions, institucions i persones que han participat en l'operació Esperança del Mediterrani. El cap del Consell ha fet aquesta valoració després de l'última reunió del Centre de Coordinació Operativa Integrada, CECOPI, en la qual també han estat presents la vicepresidenta i consellera d'Igualtat Mónica Oltra, així com els responsables de les conselleries de Justícia, Educació i Sanitat. El president ha recordat que no tot comença ni acaba en l'Aquarius i ha subratllat la necessitat de fer una política estructural a nivell europeu, en lloc de posar pedaços a la qüestió migratòria. El problema es un problema europeo, es un problema de una gran dimensión. No se trata ahora tanto de poner más parches, sino se trata de hacer una política estructural, una política que en definitiva garantice que el Mediterráneo no se convierta en un cementerio. Per la seva banda, la vicepresidenta ha destacat que l'operatiu s'ha distingit per l'atenció al factor humà i el tracte individualitzat a cada migrant. Cuidar el factor humano, y esta es una de las cuestiones que ha distinguido el operativo de otro tipo de operativos, y es que primero era la cuestión humana, la individualización de cada persona que venía, y por tanto no separar familiares o personas allegadas, mantener los núcleos, incluso vínculos que no eran consanguíneos, pero que se han mantenido, el llevar rápidamente a los niños y niñas a los lugares de destino. D'altra banda, també s'ha destacat el treball de les conselleries de Sanitat i Justícia per la seva capacitat d'atenció per atendre a totes les necessitats de l'operatiu.